Continuem a Lliure Directe, continuem a Ràdio Clara i comencem com cada dimecres en l'espai de València Clara i Transparent produït per les companyes d'ACICOM de l'Associació Ciutadania i Comunicació. Lliure Directe, Ràdio Clara. València Clara i Transparent és un programa produït per ACICOM, Associació Ciutadania i Comunicació, i dirigit per José Ignacio Pastor amb la col·laboració de Joana Jiménez, junt amb moltes altres veus valencianes. Patrocina la Regidoria de Transparència i Govern Obert. Podeu seguir el programa en directe els dimecres d'11 a 12 en la freqüència 104.4 de l'FM i també en podcast i vídeo a través de les xarxes d'ACICOM i de Ràdio Clara. Ara comença València Clara i Transparent. Bon dia a totes i a tots. Així estem avui per a parlar d'altres temes del govern obert i inicialment avui parlarem de les càtedres. Presentar-vos el programa, qui estem avui així, en l'estudi. Per una banda, soc José Ignacio Pastor, que dirigís el programa, i tenim també a... Bon dia, jo sóc Joana Jiménez, col·laboradora habitual del programa, locutora, i avui no tenim a Carla i a Anna, per si les trobeu a faltar, però tenim uns convidats que valen molt la pena. Avui tenim així a Imma i a Jorge, i també tenim a una oient especial, que és Lorena, que els que estigueu veient-nos en Facebook en directe podreu veure que José Ignacio està ensenyant a càmera un llibre, que és el llibre que ha escrit Lorena, que és una molt bona periodista, que ha escrit Sos Periodismo. De què parla un poc en este llibre, José Ignacio? Bé, bueno, Lorena Romero Domínguez és professora a la Universitat de Sevilla i junta en Aurora Labio Bernal han fet un llibre que se titula Periodisme Sos, del filantrocapitalisme al poder que mata. Analitza molt bé, d'una forma molt profunda, el tema del poder, què conceptes de poder, des del materialisme històric a Foucault i altres més actuals. Parla en el llibre també d'aquesta relació del poder i la comunicació, i també analitza el filantropisme com un element que està pervertint també la situació. Superinteressant dir-vos que Lorena hem quedat avui parlar en la Unió de Periodistes, en la red de mitjans lliures també, però farem una sèrie de presentacions al País Valencià, i és un gran honor tindre-la així perquè el llibre aporta molt. Vos dic que me l'estic acabant i és una passada. Moltes gràcies, Lorena, i Lorena ve avui a conèixer un poc el que fem i després mon anem a la Unió de Periodistes. Exacte, i doncs habitualment Carla i Anna fan aquesta presentació de les nostres xarxes socials per a recordar-vos cada setmana on podeu seguir l'actualitat de València Clara i Transparent. Aleshores avui ho faré jo. Res, en Instagram tenim el nostre usuari Clara i Transparent, i també al Twitter Clara i Transparent amb el mateix nom ens podeu trobar. També els que vulgueu veure-nos en directe, estem a Lliure Directe de Facebook, i també podeu fer-nos preguntes al mòbil 601 27 44 74. Repetisc, 601 27 44 74. Tenim ahí WhatsApp, Telegram i també en directe. Bé, dir-vos que avui anem a parlar de el tema de les càtedres. I ara, res més, una cortineta. València, Clara i Transparent. Doncs, com hem comentat avui, el tema del dia amb Imma i amb Jorge és el govern obert des de les càtedres de ludificació i pagoda. I aleshores xerrem amb Immaculada Coma Tatay, codirectora de la Càtedra de Ludificació i Govern Obert, PDI titular de la Universitat Vicedecana, coordinadora del grau d'Enginyeria Multimèdia en l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria de la Universitat de València. A més, també és llicenciada en Ciències Físiques, especialitat en Electricitat, Electrònica i Informàtica,
y doctora en Ingeniería Informática per la Universitat de València. Hola, Imma, com estàs? Hola, bon dia. Bon dia. Gràcies per invitar-nos. També tenim amb nosaltres... Vull destacar el tema de Imma, perquè bueno, en una escola superior de tècnics informàtics, que siguen dones les que porten la direcció, exacte, és molt interessant. I ella és vicedegana i, a més, coordinadora de l'àrea d'enginyeria multimèdia, la qual moltes gràcies, Imma, per fer un forat i poder vindre. Pues gracias a vosotros por invitarnos y darnos voz. Sens dubte, Imma té un currículum impressionant i molt llarg. També tenim a Jorge Castellanos Claramunt, que és codirector de la Càtedra Pagoda. I professor de dret constitucional, expert en participació, i també ha publicat diverses monografies sobre transparència. Està preparant una publicació sobre els algoritmes junt amb Andrés Bois. És PDI ajudant, doctor del Departament de Dret Constitucional, Ciència Política i de l'Administració. Com estàs, Jorge? Hola, buenos días, muchas gracias por la invitación. Molt bé, gràcies, Jorge. Pagoda, participació, govern obert i open data, dades obertes. És una càtedra molt potent, amb un equip molt ample, i agraïm que hagis fet també un forat en la teua agenda per estar amb nosaltres, que a vegades és complicat pillar-te. Molt bé. Pel que fa al qui és qui de les entitats i els moviments socials que presentem cada setmana per a donar-los visibilitat, avui tindrem a María José López Ródenas, de la Unió de Persones Consumidores de la Comunitat Valenciana, i també tenim a dos moviments ecologistes, Extinction Rebellion, i també tenim a Joventut pel Clima. Pel que fa a l'agenda SICOM, totes les setmanes vos presentem les novetats i les activitats culturals que es fan a València i als voltants. Dir-vos que avui dos del qui és qui és molt oportú, perquè són dos moviments socials de gent jove que treballen contra l'emergència climàtica i, bueno, pues contrastant el seu posicionament respecte a la tancament de la cumbre del clima, que pues sembla que ha sigut un poquet empastre per lo que mos aplega. Sí, una cumbre patrocinada per Coca-Cola, o sigui que simplement començant per això ja podíem un poc previndre el resultat. Recordar-vos que per a l'agenda tenim el correu electrònic claraitransparent@gmail.com. Fer-nos arribar les vostres elements d'agenda que aixina veureu ara, després difondrem. València clara i transparent. València clara i transparent. Avui xerrem amb... Bueno, vos hem presentat tant a Imma, Immaculada, com al propi Jorge. Per què hem plantejat este títol, el govern obert des de les càtedres de ludificació i pagoda? Vam tindre ja un altre gent de càtedres. Creguem que és molt interessant en un govern obert, en la governança, que les administracions públiques fan una aliança amb l'acadèmia en el coneixement. Ve la Universitat Politècnica, ve la Universitat de València, altres universitats. En aquest cas, les dues càtedres se situen en la Universitat de València. La càtedra Pagoda està finançada o impulsada des de el que seria la Generalitat Valenciana, i la càtedra de ludificació des de l'Ajuntament de València. Tinc que dir que bueno, amb les càtedres, alguns des de SICOM o jo personalment tenim molta relació, perquè és molt superinteressant el treball que feu. La de ludificació va ser una mania meua, i en aquell moment me miraven i diu, què? Per jugar? Xoc? Ludificació? I vam veure que era molt interessant com aplegar inclús a la gent més jove, que xuan s'entra en el govern obert, i no és això de que a vegades tira cap arrere, diu, estos de què parlen, no? Avui tindrem ocasió de veure aquestes qüestions, veurem los datatons, veurem com s'investiga, veurem publicacions, veurem treballs d'alumnat que investiga, veurem com s'aplica en la realitat això de l'aprenentatge servei, que vol dir que gent que està estudiant aplica els seus coneixements i sobre la realitat per a transformar-la, i per tant és una gran força de canvi, i a més la gent jove que està fent aquests treballs, aquestes investigacions, aquests concursos, aquests challenger, aquests reptes, o aquests TFGs o aquests TFM, bueno, pues com aporten també a la societat, i també ens diran com podem aconseguir el coneixement obert. Per la qual cosa, endavant, i anem a preguntar-vos un poquet cadascú, Imma o Jorge, quines són les línies principals d'actuació de la vostra càtedra?
Bueno, pues en el caso de la Cátedra de Ludificación y Gobierno Abierto, se trata de una cátedra, como bien has dicho, financiada, promocionada por el Ayuntamiento de Valencia, por la Concejalía de Transparencia y Gobierno Abierto, y la idea cuando se creó la cátedra era acercar las actividades del Ayuntamiento de Valencia, de la Concejalía, a la ciudadanía de una manera lúdica, de una manera atractiva, difundir la información. El Ayuntamiento de Valencia, igual que otras entidades, pues tiene sus portales de datos abiertos, donde hay una gran cantidad de información que normalmente las personas pues técnicas o que trabajan en esos ámbitos conocen, ¿no? Pero lo que la ciudadanía desconoce que existen, y aunque conozca que existan, pues el acceso a la información esa pues es poco amable, ¿de acuerdo? Entonces, la idea de la cátedra era esa información, transformarla en algo que llegara más a la ciudadanía, que fuera más interactivo, que fuera más visual, que supieran de las actividades que hace el ayuntamiento y que pudieran ver todos los recursos que existe, animar a la participación y al gobierno abierto. Entonces, pues dentro de esa idea inicial, pues se han desarrollado una serie de proyectos propios, se han colaborado con otros proyectos existentes, se ha promocionado mucho trabajos entre los estudiantes de ingeniería y de antropología, de educación, para que utilicen esos datos abiertos, propongan ideas, los transformen y hagan un poco que se acerquen a la ciudadanía. Luego, si queréis, sí, ni a que entramos dir, claro, en detalle. Yo creo que es muy interesante, además, ni hay que decir también que ni hay como dos parts de la cátedra. Está también el Departamento de Teoría de la Educación, que Paco es el altre codirector, que además tienen un máster de videochoc y educación. Pero eso también es muy interesante, y se unió desde el punto de vista de antropología, educación, etcétera, y la part més multimedia, ingeniería y demás. Muy interesante. Y Jorge, contamos tú de Pagoda. Muy bien, bueno, respecto de Pagoda, el ámbito que lo financia realmente es la Consejería de Participación, Transparencia, Cooperación y Calidad Democrática, y sobre todo apuesta de manera firme por hacer trabajos de investigación, de divulgación, de acercar realmente a la ciudadanía ese conocimiento que puede surgir en la propia universidad, pero que por la propia existencia de ese conocimiento, el propio fundamento de ese conocimiento es que llegue a la propia ciudadanía. Entonces, se generan muchas y variadas actividades relacionadas con la investigación. Hemos desarrollado muchísimos congresos, muchísimas actividades, trayendo a gente muy relevante en ese ámbito, fomentando investigaciones que se desarrollen, cuestiones de gobierno abierto, de transparencia. Creo que se ha hecho un trabajo bastante amplio y diverso a lo largo de este tiempo. También, obviamente, con divulgación que llegue a la ciudadanía es fundamental, sensibilizar en estos temas que, aunque fuimos prácticamente el penúltimo país en tener una ley de transparencia, hasta 2013 a nivel nacional no la hubo, pero luego ya a nivel autonómico tenemos la ley 2/2015, que ya este año, la 1/2022, ha habido otra segunda ley de segunda generación autonómica en el ámbito de la Comunidad Valenciana, que además luego podemos hablar un poquito más, que es pionera a nivel, podemos decir, internacional en algunas cuestiones para efectivamente abogar por una mayor transparencia respecto de la cuestión de los algoritmos y demás, que es, desde luego, no es que sea el futuro, es que sea el presente. Y, por supuesto, el desarrollo de la formación también es fundamental, al igual que decía la compañera, pues que se realicen trabajos desde el propio alumnado para desarrollar estos conocimientos es fundamental, porque en muchas ocasiones no tienen un conocimiento de aquello a lo que tienen acceso. Yo voy a hacer una pequeña pildorita, luego podemos desarrollar. Cuando tengo que dirigir algún trabajo de algún alumno que ha acabado los estudios de Derecho, le queda el TFG por terminarlo, pues siempre cuando no tienen un tema preconcebido les sugiero pues alguna cuestión relativa a la participación y a la transparencia, y me ha llevado alguna grata sorpresa a decir, bueno, pues investigue en qué mecanismos o qué herramientas de participación dispone usted, en tanto que estudie en la Valenciana o de cualquier otro pueblo de la zona, de la provincia de Valencia, da igual. Y claro, la sorpresa es que cuando investigan en profundidad eran completamente desconocedores de todos los mecanismos de participación que estaban a su alcance, y claro, eso también es un avance porque, a fin de cuentas, los estudiantes universitarios son ciudadanos como todos los demás, pero tienen que tener un conocimiento de la realidad que obviamente les rodea, y saber cómo participar con toda la inversión pública, además, que dentro de la universidad pública se realiza en su formación, pues tiene que revertir también de alguna manera en el beneficio de todos. Y eso, pues bueno, es un círculo que entrando en la dinámica positiva, la transparencia de la actuación pública, la participación de los ciudadanos, a fin de cuentas, tiene que redundar en el beneficio de todos y en el progreso de la democracia. Bueno,
Inma, ¿quiénes cosas estás más contenta o penses que tienen un mayor impacto para eso de poder comprender la ludificación? Eso. Bueno, pues de los proyectos que hemos hecho en estos dos años, que, bueno, luego supongo que ampliaréis la información, ¿no? Pero la web de la cátedra, ludificación.v.es, pues ahí tenemos todos los proyectos y todo lo que hemos hecho. Sí, recordem a tot el món que sempre després editem, o sea, esteu veient alguns, podem veure en directe, en lliure directe en Facebook, en streaming. Després editem el programa, per exemple, en el canal de YouTube d'Asicom, i a la vegada en la pàgina web d'Asicom fem un resum que podeu tindre tots els vídeos, però també un apartat per a saber-ne més. Segur que ahí tindreu tant la web de les dues càtedres com molts enllaços que ajuden a comprendre millor o recuperar investigacions que n'hi ha que són molt potents. Perdona, ¿qué te he tallado? Bueno, pues eso, que ahí están todos los proyectos de la cátedra, que son muchos, pero algunos que yo creo que han sido muy bonitos por el impacto que han tenido, han sido fruto de colaboración con proyectos existentes, ¿ya? Uno de los objetivos de la cátedra era también establecer sinergias con proyectos que estuvieran en marcha, que funcionaran, en el cual la cátedra pues aportara su interés, que era pues divulgar los datos abiertos del ayuntamiento, hacer uso de ellos, ver cómo se podían explotar para ludificarlos. Y uno de los proyectos que tiene desde hace, creo que son 6 años, la Escuela de Ingeniería, es un proyecto que se llama La Falla en Material, que de lo que trata es de divulgar la ingeniería y la ciencia de datos, poniendo como eje las fallas, aunque en realidad no son temas falleros, pero tratar un poco de aplicar lo que es la ciencia de datos, la ingeniería, la inteligencia artificial a temas ciudadanos, y cada año tiene una temática. Entonces, este año la falla material y la cátedra han colaborado y la aplicación que se ha hecho ha sido pues una especie de trivial, donde hay una ruleta que sí que activa, aunque la crema fue el 19 de marzo, bueno, pues la aplicación sigue activa, donde hay una ruleta y los ciudadanos pueden jugar al trivial y resolver preguntas. Las preguntas han sido sacadas de la base de datos abierta del ayuntamiento, ¿vale? Entonces se ha hecho un trabajo previo de coger todos los conjuntos de datos de información de todo tipo de la ciudad de Valencia, a partir de esos datos extraer preguntas y en algunos casos elaborarlas de forma que puedan ser incluso jocosas o que no sea únicamente preguntar por la información, y hacer una parte gráfica y visual pues interesante. Lo que se ha hecho ha sido una representación de Valencia y de los distritos de Valencia en 3 dimensiones, donde cuando se hace una pregunta sobre pues en qué barrio hay más población mayor, por decir algo, entonces pues sale una especie de animación con se dan 4 o 5 barrios de Valencia para elegir, se elige el jugador elige uno y así, bueno, pues hace 3 preguntas de diferentes temas. Entonces, pues bueno, ha sido muy bonito el trabajo porque desde el punto de vista de visual y gráficos, que es lo que en la Escuela de Ingeniería sabemos hacer, pues ha quedado chulo, porque hemos utilizado los datos abiertos del ayuntamiento, que era el objetivo, y porque además ha tenido mucho éxito de participación, ¿vale? Como es un proyecto que ya existe, que la gente conoce, pues es más fácil hacerlo llegar, ¿no? Que a veces en las cátedras o en la universidad hacemos un trabajo, un proyecto que puede ser muy interesante, pero difundirlo entre la ciudadanía cuesta, es más fácil cuando ya hay un proyecto que ya conoce a la gente. Entonces yo creo que ese ha sido pues por ejemplo uno de los de las cosas chulas que se ha hecho, que junta una cosa que existía con uno de nuestros objetivos, ludificar, utilizar los datos abiertos, y que ha tenido pues bastante éxito. Animem a tot el món que mos escolteu a entrar en la pàgina web de fallainmaterial.com, immaterial en valencià, con doble M, i veureu que és una passada, els gràfics, és una passada el que està dient, inclús tot el tema de la geolocalització que han aplicat també. Per tant, vos animem a fer això. Creguem que aquest aprofitament, l'any passat, per exemple, així com va col·laborar amb la càtedra de la Universitat de València de Business
Spanish Conversational, i fent el Falles Bot, i el Falles Bot era més de 250 falles, havien posat la seva informació en 9 idiomes diferents per a que qualsevol poguera consultar quina esdeveniments n'hi havia. La qual cosa, bueno, estem parlant de WhatsApp de tercera generació i també és molt interessant. Per tant, la falla immaterial, penseu que entreu i vegeu que encara que ja han passat les falles, s'actualitza la informació i de més, no? Sí, sigue podiendo jugar. Y bueno, hemos conseguido, además de hacer una cosa lúdica, que también de ahí extraemos luego nosotros información y analizamos los datos. Pues, por ejemplo, saber qué cosas conoce la gente de la ciudad, qué barrios tienen mayor conocimiento de lo que ocurre en la ciudad, de lo que ocurre en otros barrios, sobre qué temas conoce más o menos la ciudadanía, ¿no? Y esa información después se la hemos devuelto, ese análisis se lo hemos devuelto al ayuntamiento, ¿no? Para un poco. Claro, al final es un ejemplo perfecto de ludificación, ¿no? Porque es algo bidireccional también en lo que las propias bases de datos se nutreixen de aquest xoc, però a més arriba la informació a la gent d'una manera dinàmica, d'una manera interactiva, i que a més probablement d'aquestes bases de dades, si no se mostren d'aquesta manera a la gent, no generen el mateix interès, no? Aleshores em pareix una iniciativa super super coherent i super divulgativa, no?, amb la ciutadania. Vos anime enguany a veure si és possible, en aquesta idea també d'obertura, de govern obert, d'una càtedra que escolta el que n'hi ha, la gent, l'associació de professorat, que se diuen U entre tants, són professors d'institut, ve organitzant des de fa anys, que en col·laboració de la Universitat Politécnica de Barcelona, el que se diu la valencianada. Aconseguint-se que més de 2.000 persones joves vinguin a la ciutat de València, dels pobles també de l'àrea de la província o de més lluny, i també fan un xoc, una espècie de gincama. Podria ser molt interessant perquè tota aquesta tecnologia que heu desenvolupat aplicada a la falla immaterial podria ser a la valencianada, que també inclús les preguntes poden servir perquè van identificant, van con geolocalització, identifiquen monuments, edificis, museus, etc. Ahí ho dice i parlarem en els amics d'avui entre tots per a la qüestió. I pel que fa a Jorge, no sé si ens vols contar algun exemple d'alguna activitat que hàgiu pogut fer que també hagi sigut enriquidora per a la ciutadania. Sí, hay muchos de los congresos o de las investigaciones que se van realizando no quedan única y exclusivamente en el ámbito académico, porque precisamente, como decía antes, estamos hablando de gobierno abierto, de transparencia y participación, no tiene sentido no abrir precisamente los resultados a esa investigación. Y precisamente una de las líneas punteras del ámbito del trabajo que está desarrollando en esta parte de la Dirección General de Transparencia, de la Generalitat, va en la línea de generar esa transparencia respecto a la inteligencia artificial, la utilización de los datos a través de algoritmos y el Congreso, que es una referencia de carácter nacional y podría decirse que internacional también, que se realiza sobre la transparencia y explicabilidad de los algoritmos, es decir, la utilización que se realiza de manera técnica de los datos y se llega a algún tipo de decisión también de carácter público a través de ellos, pues explicar ese razonamiento, cómo se lleva a cabo y la necesaria transparencia que tiene que haber como en toda decisión de carácter público. Y los resultados de ese congreso, que obviamente eran con puertas abiertas para todo aquel que pudiera acceder, con grabación de las sesiones para todo aquel que las quisiera ver en YouTube, se ha hecho un especial esfuerzo en que la plasmación de esas investigaciones en un libro colectivo, en una editorial de referencia que es valenciana también, pues ha hecho un esfuerzo para que efectivamente acabe siendo público en todos los niveles para que la ciudadanía pueda acceder a ellos, de manera que el libro estará en ámbito abierto con las posibilidades que ello conlleva y aquel que quiera profundizar y conocer en algo que aunque parezca técnico nos afecta de manera diaria en nuestro quehacer también, pues que tenga esa posibilidad. Así que todo ese esfuerzo, toda esa investigación se da traslado a la ciudadanía que quiera consultarlo de manera gratuita por el esfuerzo, como digo, que se ha desarrollado también por parte de la Conselleria, y eso es una muestra también de apertura. Això que planteges, Jorge, és súper, súper interessant. Així ja hem tractat alguna vegada, des del manifest que hem fet moltes entitats per el tema de la transparència dels algoritmes i la seva influència en la transparència, però a més, en aquests moments, el govern valencià està lluitant perquè Alacant siga la seu de la nova Agència Espanyola de Supervisió de la Intel·ligència Artificial, d'AESIA. És a dir, crec que va
va ser molt interessant crear aquesta visió des del món de la governança, del món dels algoritmes que, bueno, pues que a vegades se mos escapen i per tant van a decidir moltes vegades, o estan ja decidint molt de lo que mos afecta en la vida, i per tant molt interessant un plantejament que no sea soles que el mercat és el que estableix els algoritmes, sinó que des de postures governamentals o postures ciutadanes es puga ser. Per tant, super interessant i ja mos avisaràs quan estiga publicat el llibre, que donarem difusió del mateix. Exacte, el tema dels algoritmes, la veritat és que és algo en lo que podríem incidir, perquè pense que és una preocupació generalitzada ja, a mesura que la gent va coneguem més on poden acabar les seues dades i de quina manera s'utilitzen, també a la vegada de manera paral·lela és important fer aquesta difusió d'informació per a que realment n'hi hagi un coneixement i no siga algo que fem de manera automàtica, no? Que n'hi hagi una consciència en com gastem les nostres dades, a qui li donem aquesta informació, ¿no? ¿Qué pueden hacer con ella? Y sobre todo, o sea, eso, aprendré a gastarles, ¿no? Sí, sobre todo la perspectiva en este caso, la cátedra Pagoda, los tres pilares respecto del ámbito de la transparencia. Está el profesor Emilio Soria en el ámbito de la ingeniería informática, el profesor Joaquín Martín Cubas en el ámbito de la politología, las ciencias políticas, y yo como representante del ámbito del derecho. Esa triple perspectiva lo que trata de... No pretendo yo ser el experto en ingeniería informática, pero trata de determinar que si un algoritmo es una secuenciación, simplemente es el tratamiento secuenciado de unos datos, saber cuál es la decisión resultante o a través de qué datos se ha llevado algún tipo de decisión de carácter público. Si estamos en el ámbito privado, que por supuesto también se utilizan, pues ahí habrá que ver cuestiones de propiedad intelectual y cómo se ha llegado a algún tipo de decisión de carácter privado. Pero si la decisión tiene carácter público, obviamente el ciudadano, de igual manera que puede solicitar la motivación o la explicación de alguna decisión pública, claro, tendrá que tener esa cobertura jurídica de decir, bueno, se me ha tomado una decisión en la que se han utilizado una serie de datos, que sí, tienen acceso a ellos el ámbito público, pero ¿cuál es el proceso que se ha llegado para tomar una determinada decisión? Y en ese campo, precisamente, es pionera la reciente Ley de Transparencia 1/2022 de la Comunidad Valenciana, precisamente porque habla de esa necesaria transparencia de los algoritmos, que es a partir de la cual construyamos pues los congresos que comentaba, las publicaciones que comentaba, y no es un brindis al sol, es que efectivamente es pionera a nivel internacional, porque es alguna referencia, y además no especialmente o no tan ambiciosa como la valenciana, que ha habido en Holanda y algún país más europeo, pero son cuestiones muy puntuales, y en ese caso puede ser una referencia también a nivel internacional, dar un paso hacia adelante en cuanto a que los ciudadanos tengan acceso a cuestiones que parecen tan oscuras y tan un poco complejas como el motivo por el que se ha tomado alguna decisión con la utilización de los datos. A fin de cuentas, no es que vaya a producirse dentro de poco, es que ya se está realizando y el ciudadano tiene que tener todas las garantías. Claro, al final puede servir de ejemplo, ¿no? Como dices, para otras instituciones, pero también incluso para las entidades privadas que hacen ese tratamiento de datos. Si contamos con una ciudadanía más organizada, más informada, luego van a hacer una demanda de que el tratamiento de sus datos sea coherente, ¿no? Y sea ético. Inma, jo te volia preguntar perquè pareix que com sou de tecnologia, d'informàtica, de més, i en canvi n'hi ha una visió la millor sesgada. Com esteu aplicant això? Per exemple, teniu un TFG en marxa, superinteressant, que treballa els objectius del desenvolupament sostenible, però sobretot treballa el tema de les desigualtats en la ciutat. Contamos algo de ese TFG. Sí, bueno, dentro de las actividades de la cátedra está, como has dicho antes, ¿no? La promoción de trabajos fin de grado y trabajos fin de máster relacionados con los objetivos. Entonces, en esa área lo que hemos hecho es utilizar los datos abiertos del ayuntamiento, explotarlos en diferentes proyectos. Uno de ellos es este que comentas, que ya está acabado, se leyó en septiembre, de un estudiante de ingeniería multimedia, donde lo que hizo fue una recopilación. Bueno, esto también entronca con los objetivos de desarrollo sostenible y la Agenda 2030 que tiene el Ayuntamiento de Valencia, donde está, digamos, muy interesado en todo lo que tiene que ver, ¿vale?, con los objetivos de desarrollo sostenible, con los indicadores de la ciudad, etcétera. Entonces, uno de esos objetivos es la reducción de desigualdades. El trabajo este lo que consistió es en recopilar
todos los recursos que hay en la ciudad de Valencia relacionados con la reducción de desigualdades en diferentes ámbitos. Desigualdades sociales, recursos para mujeres, recursos para colectivos LGTBI. Entonces, algunos de esos recursos ya estaban en el ayuntamiento, pero la información estaba dispersa, por así decirlo, y otros de algunas entidades privadas no estaban. Entonces, este trabajo ha consistido en realizar un nuevo conjunto de datos, porque lo que hace el ayuntamiento, bueno, todas las instituciones que publican datos abiertos tienen lo que se llaman los datasets o conjuntos de datos de una temática. Entonces, no había un conjunto de datos explícito de esta temática, sino que estaban pues repartidos en diferentes sitios. Entonces, el estudiante lo que ha hecho es recopilar esa información, ubicar, georreferenciar todos los recursos, pero no solo eso, ha hecho una página web donde se muestran en un mapa de la ciudad de Valencia y además de eso ha hecho un videojuego que tiene como tres etapas donde lo que se trata es de concienciar precisamente en estas temáticas, ¿no? Entonces, el videojuego además está ubicado virtualmente en la ciudad de Valencia, con fondos como el Ayuntamiento de Valencia, la Ciudad de las Ciencias, etcétera, y al personaje pues tiene que ir resolviendo una serie de pruebas y se le van haciendo preguntas. Las preguntas son orientadas pues a niños, ¿no? Para concienciar sobre la reducción de desigualdades. Y chulo. Bueno, pues la verdad es que este TFG es un ejemplo de lo mismo, nuevamente, coger los datos que existen y además devolverle al ayuntamiento un nuevo conjunto de datos mejorado, porque los que tenían estaban dispersos, con información añadida y con la parte también lúdica de no solo de visualizar esos datos, sino pues del videojuego, etcétera. Y también está publicado pues en nuestra web. Pues un gran trabajo de lo que sería la infomediación, ¿no? De la información que ya acostar a la ciudadanía de otra manera, en este caso de ludificación. Uh-huh. Y nos quedamos en ese tema, pero yo volía preguntaros una cuestión que les dos cátedres teniu en el web y que heu participat en. ¿Qué es eso de un datatón? ¿Qué feu respecto a los datatons? Bueno, yo lo que tenemos es el Databirs, no es un datatón. Pero bueno, si quieres cuenta lo que es el datatón. Bueno, viene a ser una actividad también en la que hay colaboración con todas las universidades y ese ejercicio respecto del conocimiento que hay o el traslado que hay de los datos respecto del ámbito público. Bueno, es una actividad, yo no incido especialmente en esa, yo incido más en la parte de la investigación, pero bueno, es una de las actividades que también no solamente es generar actividades cada una de las propias universidades, sino que también hay algún elemento de conjunción de trabajo y bueno, es una parte interesante también dentro de las muchas que hay respecto de formación, divulgación. Quizás en esa no incide tanto la labor que se hace estrictamente de una universidad, sino que es más una cuestión colectiva. Sí, una competición, ¿no? Sí, es un reptes que se llance, porque bueno, vosotros no le digo datatón, pero tenéis un concurso que doneu premis también a los proyectos que se presenten, que también sí, es como sí, un datatón. Sí, pero normalmente los datatons o los hackathons son eventos que se producen en un día concreto, ¿vale? Para programar una cosa o para acceder a datos con un determinado reto, personas o estudiantes de diferentes universidades, pues intentar resolver pues algo que tiene que ver con los datos. Vos anime a mirar la página web respectives, que veureu també els datatons i els premiats. Avui n'hi ha una activitat molt interessant, que després en l'agenda la tenim, però volíem preguntar-li a Imma, que mos explicara, perquè forma part quasi d'una ludificació, que és això del Databirs, sabeu, bueno, el nom, és a dir, parlar de ciència de dades, o parlar de dades i parlar de cervesa, què vol dir això? Venen celebrant-se en el Centre Octubre, és gratuït l'assistència, el teniu en Eventbrite la informació, però demà mateix se fa a les 7 de la vespre, que luego donarem notícia. Contamos què aneu a fer demà. El Databirs és una iniciativa que és mundial, o sea, ocurre en diferents ciutats del món i en València la organitzem nosaltres. També és un event periòdic donde de lo que se trata es de hacer un conjunto de charlas divulgativas muy cortitas, de 7 minutos, sobre
sobre una temática. Pero siempre la temática tiene que ver con la ciencia de datos, cómo se aplica a resolver determinados problemas. Entonces, mañana jueves, el DataBeers de esta edición pues lo patrocina la cátedra, y en este caso tiene que ver con ciudades inteligentes, con las actividades que hace la concejalía del Ayuntamiento de Valencia, y tenemos pues cuatro charlas muy interesantes sobre el uso de la bici, sobre la recolección de datos de la ciudadanía. Es una charla abierta, ¿vale?, a toda la ciudadanía, que, como tú has dicho, es en el Octubre Centro de Cultura Contemporánea, donde se llama DataBeers porque se habla de ciencia de datos y se invita a una cervecita gratis mientras. Lo que se pretende es que sea algo informal, que no sea un congreso formal, sino una cosa de divulgación ciudadana, que vas, te tomas una cerveza, escuchas las cuatro charlas, que como son 7 minutos, pues tienen que condensar la información, tienen que ir al grano, se la explican, no se te hace pesado el tema, sino si a lo mejor te resulta un poco ajeno, y bueno, pues es una y tiene que decir que tiene una gran repercusión, porque sí. Yo he estado en alguna y me des en personas, sí. Acudisen, es decir, que realmente bueno, y en un ambiente distendido, casi diferente la cerveza y una pasteta que normalmente se dona también. Exacto. Molt bé. Ahora tendré en canar, ¿no? Pues claro. Bueno, pues tenéis que aplegar así, vos demanen si voleu se quedeu que acabem el programa, perquè ara venen algunes dels el qui és qui, i a lo millor alguna pregunta que tal vegada pugui entrar. Ara mateix escoltes València, clar i transparent, en la freqüència 104.4 de l'FM, també després en podcast i vídeo. A veure, qui és qui? Estem ara ja a la secció del Qui és qui, on cada setmana presentem entitats, organitzacions, moviments socials que treballen pel bé comú, per la ciutadania. O, bueno, en este cas, com hem comentat abans, tenim tres Qui és qui, un d'Extinction Rebellion, un de Unió de Consumidors i un altre de Joventut pel Clima, que cada un d'ells tracta diferents temàtiques. I comencem primer amb el vídeo d'Extinction Rebellion, que és una organització que sorgeix en Anglaterra fa poquets anys, però ara parlem amb Miguel Ángel Bauset, que és un dels membres d'Extinction Rebellion situat a València. Soy Miguel Ángel, soy parte de Extinction Rebellion Valencia. Extinction Rebellion es un movimiento que nace en 2018 en Reino Unido. Es un movimiento internacional, políticamente no partidista, descentralizado, y empleamos la acción directa no violenta y la desobediencia civil para hacer que los gobiernos actúen con justicia ante la emergencia climática y ecológica en la que vivimos. Extinction Rebellion se centra por ser horizontal y asambleario. Nos declaramos radicalmente inclusivas y tenemos en España cuatro demandas. La cero, que es justicia climática, por la que declaramos que los gobiernos deben garantizar la justicia social, climática y ecológica, priorizando las necesidades de los colectivos en situación de vulnerabilidad. Y luego están las tres demandas internacionales y originales, que es decir la verdad, actuar ahora y la más importante, que creo que es la de las asambleas ciudadanas. El objetivo de Extinction Rebellion es, mediante la acción directa no violenta y la desobediencia civil, acabar con la crisis y con la crisis ecológica, para lo cual necesitamos hacer un cambio de sistema, ya que el modelo actual no está funcionando. Para ello, Extinction Rebellion España ha hecho grandes acciones como cortar los puentes de nuevos ministerios en Madrid, impulsar, entre otros colectivos, la protección del Mar Menor, pegarse a las sedes de grandes bancos que hacen negocio con la emergencia climática para denunciar este hecho. Aparte de todo este tipo de acción directa no violenta de alto riesgo, desde Extinction Rebellion pensamos que todo el mundo es importante y puede aportar, aunque no sea en estas acciones, y para ello uno de los métodos que utilizamos dentro del movimiento es el activismo, un método de reivindicación en el cual el arte es nuestra principal forma de expresión. Extinction Rebellion
Valencia, estamos en Instagram, Twitter y Facebook con el arroba XR Valencia, así que quien quiera puede encontrarnos allí. Doncs ja sabeu, moltíssimes gràcies, Miguel Ángel, per presentar-te a la teua organització, presentar-la en l'espai de Qui és Qui, en Clara i Transparent. I ja sabeu que podeu seguir a l'organització en xarxes socials per a tindre més informació. I, sens dubte, és una organització que personalment em crida molt l'atenció perquè crec que ha marcat un abans i un després en el moviment ecologista, passant d'una tendència, no, que tenia abans el moviment d'un capitalisme verd a ara, diguem, com una transformació ja de base en la que científics, també en Scientific Rebellion, estan duent a terme accions directes no violentes des del coneixement, des de la ciència, per a fer veure a la població que estem ja en un punt límit, que no puguem sobrepassar més i que els governs, les institucions, els països al voltant del món tenen que actuar perquè estem tots al mateix vaixell. Bé, a continuació, doncs, anem a presentar un vídeo de presentació del Qui és Qui de la Unió de Persones Consumidores de la Comunitat Valenciana. És una de les associacions de consumidors més potents que tenim en la Comunitat Valenciana, llarga tradició. Tenen seu també a les tres províncies, a Castelló, a València i a Alacant. I tenim a Maria José López Ròdenas, que és la seva presidenta, contant-nos coses de la seva associació. Hola, sóc Maria José López, la presidenta de la Unió de Consumidors de la Comunitat Valenciana, una organització sense ànim de lucre que porta més de 30 anys treballant en la defensa dels drets de les persones consumidores i contribuint en els nostres projectes a millorar la qualitat de vida de tots els ciutadans i fer un consum més responsable, més solidari i més igualitari. Per a dur endavant els nostres objectius tenim tres línies de treball. La primera i fonamental és la d'atendre consultes i reclamacions de les persones que s'acosten a la nostra associació. Problemes en el contingut d'un rebut de llum, gas o telefonia. Problemes derivats de la compra d'un producte, de la contratació d'un viatge, del lloguer d'una vivenda, en definitiva, de tot acte que nosaltres fem com a consumidor. El nostre equip de magnífics tècnics especialitzats analitzarà cada reclamació, l'estudiarà, farà un seguiment de la mateixa i buscarà les vies i les fórmules per a que el consumidor o la consumidora tinga la millor solució possible. Una segona línia de treball, tan important també com la primera, és la d'oferir als consumidors i consumidores ferramentes per a que ells estiguen prou formats i quan decidisquen contractar un servei o adquirir un producte, sàpiguen els seus drets, però també sàpiguen que les seues decisions tenen un impacte en la societat, en el medi ambient i en el model de consum que se consolida en esta societat. Per a que esta formació arribi a tota la gent, nosaltres fem díptics, folletos, la nostra revista, que està en paper com electrònica, i també realitzem campanyes, jornades i cursets bé adreçats a la població en general o a col·lectius específics com poden ser la població infantil i escolar, la gent major, etc. etc. Una tercera línia d'actuació és la de fer arribar la veu dels consumidors i els seus interessos als llocs on es prenen decisions que es poden afectar, a les administracions públiques fonamentalment, però també a les grans empreses. Nosaltres, com a Unió de Consumidors de la Comunitat Valenciana, representem els consumidors en més de 30 organismes públics i que té la Generalitat o qualsevol altre organisme. L'Observatori de Preus, l'Observatori de Comerç, els Consells de Salut, el Consell de Consum,
etcétera, etcétera. Ahí fem arribar lo que entenem que és millor per als consumidors i que quan se prenen medidas, la vessant consumidora sempre se tinga present. Tenim tres seus físiques, una en Alacant, altra en Castellón i altra en València. En la de València estem al segon pis del mercat de Russafa. Allí esperem a tota la gent que tinga un problema o que vulga treballar per un consum millor i responsable. Moltes gràcies, Maria José, i a tot l'equip que fa possible ese dinamisme que té la Unió de Consumidors de la Comunitat Valenciana. Dir-vos que en el canal Asicom de YouTube, canal Asicom, teniu els vídeos, tots els vídeos de, que anem fent de, del qui és qui, i teniu ahí les adreces, les webs, totes les formes de xarxes socials, inclús els correus per a preguntar inclús del servei jurídic de la Unió de Consumidors. Per últim, anem amb el vídeo de Sergio Aires, que pertany a l'Associació de Joventut pel Clima. Soc Sergio, soc membre de Joventut pel Clima, ja que és una organització horitzontal, i bàsicament Joventut pel Clima és la representació del moviment internacional Fridays for Future, així a València, que és un espai per a joves dedicat a l'activisme al voltant de la crisi climàtica, no? Aleshores, bueno, està a nivell de l'estat espanyol també amb Joventut per el Clima i bàsicament fem, bueno, posem el focus en la crisi climàtica i en com afecta de manera interseccional a les persones que habiten en el món, no? Jo penso que és important l'activitat de Joventut pel Clima, per una banda, pel que he comentat abans, de que és un espai per a joves, funciona molt com a espai de politització perquè entra molta gent joveneta i de repente és una porta que se t'obri a moltes formes noves de pensar i a moltes formes d'entendre el món que abans no veies. I des de la part, jo penso que més política, és sumament important la labor de Joventut pel Clima, per una part perquè crec que ens adrecem a un públic objectiu, doncs jo crec que és fora del... que igual no està tant a l'abast dels col·lectius més tradicionals, que igual es mouen pues, més en eixa burbuja d'activistes, sinó que moltes vegades nosaltres arribem a, pues, això, com he comentat abans, el públic no tan polititzat i que podem ser un vector de politització i un vector d'obrir els ulls de molta gent que no ha estat atenta a aquesta situació, no? En el primer trimestre de 2023 hi haurà el que es diu Global Strike, que és bàsicament una mobilització a nivell internacional on tots els llocs on hi ha representació de Fridays for Future organitzen una mobilització conjunta. No hi ha data encara, però sap que n'hi haurà una. I realment així a curt termini, realment hem tingut fa no res la manifestació pel clima unitària de l'Aliança pel Clima, aleshores s'han concentrat molt les forces ahir i jo crec que estem ara un poc de descans, però realment això estarà tot molt relacionat amb, per una banda, la lluita contra l'ampliació del port, que sempre trau cua, i després la mobilització, també col·laborem molt en els sindicats universitaris, ara estem fent un cicle de xerrades sobre els incendis d'aquest estiu. I res, si vos interessa seguir l'actualitat de Joventut pel Clima València, dir-vos que tenim xarxes tant a Twitter com a Instagram. En Twitter estem com a @JXC_València i en Instagram estem com a @JoventutXClima VLC. Moltíssimes gràcies, Sergio, per donar-li visibilitat a Joventut pel Clima i estarem atentes a aquest Global Strike que comentes a principis d'any. Les organitzacions socials valencianes ens presenten a la gent del Digo. L'agenda d'Asicom. Vos presentem ara l'agenda per als propers dies. Com sabeu, se diu l'agenda de SICOM, però és una qüestió que pensem que és molt important, la visibilització de les iniciatives, activitats culturals, socials, de dinamització, reivindicatives que apareixen al voltant del País Valencià,
bàsicament de la ciutat de València. Recordar-vos que el correu claraitransparent@gmail.com vos feu arribar les vostres esdeveniments i també, si és possible, en un cartell perquè després en el vídeo apareix la imatge que és convocada. A partir d'ara vos llegim algunes de les qüestions que anem a anunciar o que tenim activitats des d'avui mateix. Avui a les hores 23 de novembre, a les 19 hores, hi ha una xerrada debat que es diu Passem pàgina front a la nova estació i túnel de l'AVE a Castelló. Parla de, a favor de l'estació intermodal en Font de Sant Lluís. I també després tindran un vinet inaugural de Camporrobles de les exposicions És l'hora del tren i El tren, una via a l'utopia. Tot això es durà a terme al local Plataforma Perro Safa al carrer Literata Sorín, número 39. Bé, demà dijous tenim una agenda superapretada. Es comencem a les 7 de la vesprà en el Data Beers que hem parlat abans. Se tanca l'any d'aquest Data Beers amb una edició sobre les estratègies urbanes per a ciutats pròximes, intel·ligents i a mobilitat sostenible de la mà de la Càtedra de Ludificació i Govern Obert entre la Regidoria de Participació Ciutadana i Govern Obert de l'Ajuntament de València i la Universitat de València. Demà són mini ponències, com ha comentat abans Inma. Tenim una sobre el model de governança per a l'estratègia urbana 2030, a càrrec de Fernando Gallego, València en 15 minuts, d'Aida Villalba, de la Universitat Politècnica, la plataforma urbana de Smart City de València, a càrrec d'Ernesto Faubel, que és el cap de servei de l'Oficina Ciutat Intel·ligent, o l'anàlisi del descens de l'ús de la bicicleta compartida a través de dades obertes, que ho farà Carol Soriano. I, finalment, un aspecte més lúdic i divertit, com és Dancing in the Street Urban City Temazos Session, Manuel Naid. Per tant, això demà dijous a les 7 de la vesprà. També demà dijous 24 de novembre a les 7:30 de la vesprada, Glòria Tello, company regidora de Patrimoni i Recursos Culturals, ens complau de convidar-vos a la inauguració de l'exposició La Casa de la Ciutat i el Bon Govern, que tindrà lloc a la Sala Municipal d'Exposicions del carrer Arquebisbe Mayoral. També demà dijous tindrem la presentació de CLC Arte, que es convida a descobrir un nou espai. És una nova idea per a impregnar totes les espais, siguen hosteleria i demés, d'art, i se inaugura l'exposició d'Amparo Carbonell, de Mujeres, Cuerpos y Lugares, i també la col·lectiva d'artistes Aniel Martínez, Lorena García Mateu i Lili Hip. La inauguració serà a les 7 de la vesprà al carrer En Sala 6, accés des de la plaça del Patriarca o des del carrer La Pau. Tornem amb teatre. El grup de memòria democràtica d'Asicom presenta demà, també 24 de novembre, a les 7 de la vesprada, a l'Octubre, Centre de Cultura Contemporània, Terra de Lluernes, cartografies del meu poble, la vida de les lletxendes contades a partir d'experiències viscudes al voltant de la font del poble de Quart de les Valls pels seus protagonistes. El dia 26 torna les jornades de Memètica. Memètica és una trobada sobre els mems en valencià. És la quarta edició d'aquest festival organitzat per la Plataforma per la Llengua i que se celebrarà a l'Octubre Centre de Cultura Contemporània. Està coordinat per Carles López Cerezuela i comptarà amb Calebarraca, Xufet, Valencianismes i Memes de la Valldigna. La trobada començarà a les 10:30 amb diferents projeccions i activitats que aniran fins a les 13 hores, quan els participants de la trobada triaran els premis de les categories del més trencador, el més odiat, les joves promeses i el millor mem. El proper 28 de novembre comença el curs Competències Digitals. Es tracta d'un curs de 30 hores online que tindrà lloc fins al 15 de desembre. Està organitzat per Moodit.com, la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport de la Generalitat Valenciana i la Universitat Politècnica de València.
També el 28 de novembre, a la Facultat de Dret, n'hi haurà debats sobre memòria, gènere i justícia. El títol, Repressió al franquisme i la transició. Les dones als màrgens. Serà a les 12 hores al Saló de Graus de la Facultat de Dret i l'organitza l'Acció Ciutadana contra la Impunitat del Franquisme i la Plataforma de Suport a la Querella Argentina País Valencià. Seguim amb els debats de tardor de Carrevolta que el proper 29 de novembre ens porten a les 19 hores les desigualtats socials, una violació de drets humans. Amb Mònica Oltra, sòcia de Carrevolta, i Pep Pacheco com a presentador. El dia 29 de novembre, a l'octubre, Centre de Cultura Contemporània, a les 7 de la vespre, se presenta la darrera novel·la de l'escriptora Núria Cadenes, una tertúlia de l'autora amb altres dos escriptors valencians actuals, Martí Domínguez, recentment guanyador del quart premi Proa de Novel·la, i Xavier Aliaga. València, clara i transparent. València, clara i transparent. Clara i transparent. I transparent. I transparent. Ja heu vist una ampla agenda d'activitats i moltes més que no podem donar, que no ens han aplegat. I fins així apleguem el programa d'avui. Fem un acomiadament. Agraïm sobretot a Irma i a Jorge. No sé si voleu afegir alguna qüestió. Nada, que muchas gracias por invitarnos a participar y por darnos voz en este programa. Muchísimas gracias. Molt bé. Dir-vos que soles anunciem el contingut del proper programa. Serà el dia 30 de novembre, el dimecres que ve, i anem a dedicar a els moviments socials en defensa de la justícia social i ambiental en un govern obert, el seu paper. Contarem amb Amado Diago, vicepresident de la Coordinadora Valenciana de ONU, contarà quines trobades estan de col·lectius, organitzacions, plataformes per a ambiental. I contarem també amb Pilar Devesa, que és la responsable de comunicació de la Plataforma contra el SIDA de València, perquè el dia 1 se celebra el Dia Mundial contra la SIDA. Per tant, serà un dia interessant. Recordem que podeu seguir-nos en totes les xarxes socials i que també a clara i transparent @gmail.com. Com diu José Ignacio, ens podeu enviar a este Twitter, Instagram, on posem cada setmana la en directe totes les activitats culturals. Podeu fer-nos qualsevol pregunta que se vos ha quedat pendent a 27 44 74. Que tingueu bona setmana. Moltes gràcies.